que la Generalitat Valenciana es nega a aplicar l'estratègia valenciana per la igualtat LGTBI és molt greu. La seva resposta és molt greu. Hi ha un abisme entre el que vostès fan i el que nosaltres vam fer en matèria LGTBI, tant en el tema de l'esport com el de la cultura. Del que ens vam trobar quan vam entrar, el que s'han trobat vostès per a que ara ho destrossin en dos dies. Que tinguem que vindre així a recordar-li els consensos de la societat, perquè vostès s'empenyen en ser uns troglodites, perquè el que acaba de fer així és de ser troglodita, és molt trist. Però nosaltres, i no fa falta que s'alteren, eh? Li ho torno a dir, que vinguem així a recordar-li consensos de la societat i el Partit Popular ho permetisca a un vicepresident del Consell és de ser uns troglodites. I són vostès un perill per al col·lectiu LGTBI. I acabe. Vostès tenen un lema que és vamos a hacer diversa la diversitat. Vostès el que estan fent és pervertir la diversitat. Pervertir-la permetint que vicepresidents del Consell facin les declaracions i donen respostes a preguntes de parlamentaris com la que feu avui el senyor Barrera.